Cerdanya fa núvol i sol, amb unes temperatures de 15 graus. A Horta hi haurà sol i una mica de núvol. A la illa de Sicília no fa núvols i estarà tapat i plovent fins demà al matí. A Bagota hi haurà sol i núvols. A Calíbria fa núvols i no s'estaparà durant tota la setmana. A Guila i n'hi haurà pluja i estarà plovent tot el dia. A Basilicata estarà nuvolat tots aquests dies de la setmana també. A Veneto hi haurà sol i núvols i estarà una mica tapat. A Puglia estarà tapat tota aquesta setmana i la següent. Tot és això, fins demà. Hola, som els alumnes de primer any i anem a presentar el temps de Nova York. A Nova York avui fa una temperatura màxima de 2 graus i la mínima de menys 5 graus. Al barri farà una temperatura de sol i núvols. Demà, a la temperatura màxima a Niagara, és menys 7 graus i la mínima menys 13 graus. Avui farà un temps solejat. El dissabte a Warren farà una temperatura màxima de 1 grau i la mínima de menys 11 graus. A Essex estarà plovent tot el dia i hi haurà una tempesta molt gran. El diumenge la temperatura màxima a Warren serà menys 8 graus i la mínima menys 15 graus. A Jefferson farà un temps solejat i núvols. El dilluns a Franklin una temperatura màxima menys 6 graus i una mínima de menys 15 graus. A Cataraway farà un temps solejat. Hola, bon dia. Avui us representarem el temps que farà Catalunya el pròxim dilluns. Però primer us mostrarem els símbols que representen el temps. Aquest és el clar, que és quan fa sol. Aquest és el tapat, que és l'acumulació de núvols. Aquesta és la pluja, que és quan plou. Aquesta és la boira, que és quan els núvols estan molt baixos. Aquesta és la tempesta, pot portar pluja o llamps. Aquesta és la neu, que és aigua glaçada que fa. Aquest és el vent, pot venir de diferents direccions, més fred o més calent. Ara començarem per al temps, al mar Mediterrani. El seu més pròxim és Tarragona. El cel màxim serà de 12 graus i el cel mínim serà de 6 graus. La seva velocitat de vent serà de 36 km per hora. Ara seguim en casa, en Barcelona. El seu màxim serà de 13 graus i el seu mínim serà de 4 graus. La seva velocitat del vent serà de 4 km per hora. Ara seguim amb els Pirineus. Els Pirineus, a Girona, la seva temperatura màxima serà de 12 graus i la mínima de 0 graus. Com veieu, farà una mica de pluja i estarà tapat. I hi haurà una mica de vent. Després a Lleida hi haurà vent que anirà a 43 km per hora cap a l'oest i la seva màxima temperatura serà de 8 graus i la mínima de 1 grau. Més cap als Pirineus nevarà una mica. I per últim, la temperatura mitjana de Catalunya el dilluns és de la màxima 13 graus i la mínima 0 graus. I això és tot des del Bages Sud. Gràcies per explicar-me. Hola, som el David i l'Ibai i estem aquí a l'Institut Bages Sud i ara el meu company us presentarà el mapa del temps de la ciutat del Vaticà. El vent de la ciutat del Vaticà va cap a l'oest i la temperatura màxima serà de 13 graus i la temperatura mínima de 7 graus. S'estima la pluja per aquesta ciutat, que és petiteta, i des d'aquí el temps. Bona nit, som la Melanie i la Carla, us presentarem el temps de Califòrnia. Vale, a Sacramento farem bones temperatures, plourà, farà 18 graus màxim, 11 graus mínim i l'aire soplarà cap al nord. A San Francisco farà un bon temps, però igualment plourà i el vent soplarà cap al nord. A San José farà 17 graus màxim,
12 graus mínim, plourà i l'aire soplarà cap al nord. A fred, no? Al màxim farà una mica de farà calor i al mínim una mica de fred ni calor. Farà sol i núvols i el vent bufarà cap al nord-est. Farem 25 graus màxim, 14 graus mínim i l'aire soplarà cap al nord-est. A San Diego és un bon dia per anar a passeig o a la platja i farà sol. Bona nit i fins demà. Bona nit. Avui us deixem com un meteoròleg sac. Avui us presentarem el temps de Mancar. A la zona nord anticinarana la màxima serà de 28 i la mínima de 23. A Mahayanga la màxima serà de 33 i la mínima de 23. A Tomasina la màxima serà de 31 i la mínima de 22. En Tatamarigo la màxima serà de 26 i la mínima de 17. Llavors farà una mica més de fred. A Toliada la màxima serà de 32 i la mínima de 24. I a Finalantosa, la màxima serà de 28 i la mínima de 17. Us deixem els esports. Hola, bon dia. Ell és el Dani i jo és la Laura i us presentarem el temps de Madrid. A Sierra Norte fa pluja, 11 graus, humitat de 81% i vent de 25 km. A Cuenca del Manzanares, menys 2 graus, neva i fa una humitat de 76% i vent de 23 a 40 km. Cuenca de Media Jarama, farà sol i 14 graus, humitat de 55% i vent 0 a 15 km per hora. Àrea metropolitana, farà sol i núvols, 13 graus, humitat de 49% i vent de 30 km per hora. Sierra Oeste, sol. Comarca del Sur, sol. Comarca de Las Vegas, sol. Cuenca del Janares, sol. I aquí hem acabat la nostra presentació. Hola, bon dia. Hola, som la Mireia i l'Ariadna. I avui us anem a presentar el temps a Itàlia, a Bages Sud. A Genova, pel matí farà sol i per la tarda estarà nublat. La temperatura mínima serà de 6 graus i la màxima de 12 graus. A vent bufarà a 29 km per hora. A Venècia nevarà. La temperatura mínima serà de menys 1 grau, la màxima de 7. I el vent bufarà a 18 km per hora. Per la part de Roma plourà i per la tarda estarà nublat. La temperatura mínima serà de 2 graus i la màxima de 12. I el vent bufarà a 43 km per hora. Seguim amb Nàpoles, que plourà. La temperatura mínima serà de 7 graus, la màxima de 12. Després, a Sicília, farà neu. Nevarà. La temperatura mínima serà de 1 grau i la màxima de 5 graus. A Milà, nevarà per la tarda. La temperatura mínima serà de menys 2 graus i la màxima de 8. I el vent bufarà 22 km per hora. Com ja veieu, a Itàlia no faran molt bones temperatures. Esperem que us hagi agradat. Gràcies per escoltar-nos i adéu. Hola, bon dia. Avui la Judit i jo us presentarem el programa del temps del divendres. Començarem per París, una de les ciutats més importants de França. El seu temps està ennuvolat. La temperatura màxima és de 2 graus centígrads i la mínima de menys 3. El vent va a 14 km per hora i la seva direcció és al sud-est. La següent ciutat de França serà Clermont-Ferrand. Com veieu, que la seva temperatura màxima és de menys 1 grau i la mínima de 6 graus centígrads. El vent va a 14 km per hora. La seva direcció és cap al sud. Hi ha hagut unes precipitacions de 1,6 mm d'aigua i també ha nevat. A continuació, la propera ciutat és Menton. La seva,
La seva temperatura màxima és de 5 graus centígrads i la mínima és de menys 4 graus centígrads. De nou, el vent va a 14 km per hora i la seva direcció és al sud-oest. Hi ha hagut una petita precipitació de pluja de 0,1 mm. A continuació, serà Bastia, una de les ciutats més importants de França. La seva temperatura màxima és de 8 graus centígrads i la mínima de menys 1 grau centígrad. El vent va a 18 km per hora i la seva direcció és cap al sud-oest. Hi han hagut més precipitacions, és de 2,6 mm d'aigua. La següent és Brest, on la seva temperatura màxima és de 6 graus centígrads i la mínima de 1 grau. La força del vent és de 18 km per hora. La seva direcció és cap al sud i el seu temps està ennuvolat. Després ve Marsella, que la seva temperatura màxima és de 5 graus centígrads i la mínima és de menys 5 graus centígrads. El vent va a 29 km per hora i va a direcció sud-est i fa un temps meravellós. Després de Marsella vindrà la següent ciutat, que és Bourges. La seva temperatura màxima és d'1 grau i la mínima és de menys 5 graus centígrads. El vent bufa a 14 km per hora i va a direcció sud-oest i fa un temps molt nuvolat. I per últim és Montpellier, que la seva temperatura màxima és de 7 graus i la mínima és de menys 4 graus centígrads. El vent va a 14 km per hora, va a direcció sud-est i fa un temps molt nuvolat. Això és tot per avui. Avui esperem que us hagi agradat i gràcies per escoltar. Lo mateix us dic. Gràcies, espero que les notícies hagin quedat clares. Adeu, fins demà. Hola, bon dia. Aquí al Baix del Sud us explicarem el temps de Amèrica del Nord. A Vancouver farà pluja i la temperatura màxima serà de 37 graus. A Chicago estarà nublat. La temperatura màxima serà 24 graus. A Los Angeles també plourà i la temperatura màxima serà de 63 graus. A Nova York estarà nublat, però la temperatura màxima serà de 30 graus. A Houston serà un dia assolellat i la temperatura màxima serà de 61 graus. A Orlon estarà nublat, però la temperatura màxima serà de 53 graus. Esperem que us hagi agradat i fins ara. Adéu.